a vegades partits, al principi correm una mica, a vegades fem algun joc. El bo d'aquest camp és que d'estar sobre terra elàstica és que els jugadors no tenen ningun tipus... O sigui, eviten molt el que són les caigudes i les lesions per cop o per fatiga del múscul, no? La diferència amb el quitrà és que les cops s'amortiguen molt millor. Antigament teníem un camp de gespa que allò la veritat era un patatà i ara, claro, de cara a la canalla nostra, com ja veieu, el poder tindre dos camps d'última generació, per nosaltres estem molt orgullosos tant pel Torreferrer, pel Club de Futbol Torreferrer, com per l'Escola Mitjegrià. Periodo de 1 año y medio, yo creo que se ha hecho con un esfuerzo de toda la gente que está vinculada y ahora hay un servicio para gente de Torrefarrera y pueblos que están vinculados a Mitjegrià. Ojalà això no acabi aquí, no? Que es propagui, no? Per no esforçar, perquè la veritat que a l'hora de practicar futbol i tot, la veritat que és molt agradable. Des del primer moment ja està avisat i em va semblar bé col·laborar amb el poble per fer aquest poliesportiu en benefici de tothom. M'agrada molt perquè abans no podíem jugar bé quan ploïa, estava tot moll i hi havia fang, i llavors en aquest camp, quan plou, no hi ha fang i podem jugar millor. Aquest és el més xulo.